El que dic avui només expressa en el punt en què em trobo. Demà potser avanço i el meu discurs s'expandeix, o potser no em crec els meus pensaments perquè les cames em tremolen. I em desprenc del que s'espera de mi i confio en que tot és un procés, refer-me sense cap permís. Sé que em tinc i que sempre puc tornar a mi, perquè casa meva és a dins. Em dic Angèlica Delgado Ruiz, tinc 21 anys, vaig néixer a Terrassa i vaig venir a viure a Castellar als 7-8 anys. He escollit aquest espai, que és una sala de l'Esplai Sargantana del local on estem, perquè jo sóc qui sóc gràcies a l'esplai. De fet, va ser un contrast molt gran quan vaig venir a l'esplai i després vaig tornar un altre cop a l'escola i les meves amigues o inclús les mestres era com i l'Angèlica, què li ha passat? Ha canviat molt i és cert perquè a l'esplai tens l'educació que a l'escola no et donen. És la no educació, és el jugar, és l'interactuar, és la gestió emocional. Jo potser a l'escola era una noia més tímida o les meves opinions me les guardava i després de venir a l'esplai les lluitava moltíssim. I si jo tenia una idea diferent, jo la deia, i si no m'entenien, la tornava a explicar i donava arguments i la lluitava perquè no tot havia de ser només un consens d'una sola opinió a la classe, podia haver-hi diversitat. També amb l'esplai vaig descobrir que m'agradava cantar perquè sempre en els campaments teníem un moment en què agafàvem el cançoner, que és un llibret de cançons, i una persona o dues agafaven guitarres i començàvem a tocar i tothom es posava a cantar. O sigui, no era qui cantava millor, cantava més... No, tothom en comunitat ens posàvem a cantar. I aquí va ser quan me'n vaig adonar que m'agradava i que a més la gent em deia «Ostres, cantes molt bé!» I a partir d'aquí va ser quan vaig començar-me a trobar en molts aspectes. Me'n vaig adonar que, per exemple, si no anaves depilada estava bé, si et llevaves amb la cara bruta o amb un monyo mal fet estava bé, que si havies jugat i havies suat estava bé. I va ser a partir d'aquí i del meu cercle d'amigues de Castellar i, òbviament, totes les activitats que hem fet aquí i les reflexions i xerrades que ens hem anat com empoderant d'alguna manera o trobant la nostra veritat i acabant sent qui volem ser i si agradem bé i si no, doncs també. Si no em cuido jo, si jo no estic al 100% amb com em sento, què li estic donant a la resta? No li estic donant qui jo soc, estic donant qui esperen que sigui i no és just ni per mi ni per la resta.
I me'n recordo un dia arribar a l'escola i les meves amigues, ja estava a l'ESO, i les meves amigues dir-me'n: ostres, Angèlica, és que et volem dir una cosa. Jo, clar, ok, és que me'n recordo com anava, amb unes malles i una sudadera, anava zero arreglada. Jo ho sabia, però aquell dia m'era igual. I em van dir: és que ets tan guapa, però és que no et treus partit. Què vol dir que em puc treure més partit? Què vol dir que he d'anar d'una manera concreta per agradar-te a tu? Què més dona? És que és l'actitud amb la que tu et mous. No és que siguis guapa o no per la resta. Respectar com ens ve de gust en el dia a dia, perquè la roba i el maquillatge també és una manera d'expressar com estem aquell dia o com ens sentim. Però és que el valor el tens tu, és igual com et vesteixis o com et maquillis, és intrínsec, no es mou, el tens i ja. La resta és la manera en què tu et vols expressar en l'entorn en el que hi vius. I el mateix amb el no depilar-se. Jo no em depilo les cames, per exemple, però això va ser cosa de l'any passat. I això és un privilegi, perquè tinc moltes amigues que també pensen com jo, però es veuen que ara mateix no se senten prou segures com per no depilar-se, perquè se senten més segures, estan dins dels estàndards, però és que és totalment vàlid la teva decisió, mentre siguis conscient d'ella. Perquè hi ha un llibre de la Florence Given que es diu "No li deus a ningú ser guapa", i és totalment cert. A ningú li deus ser guapa, tu vas com vols i tu t'has d'agradar a tu mateixa. I és una cosa que m'intento aplicar i fer-ho conscient. Des dels 3 anys fins als 16, que vaig anar a l'escola Jesús Salvador de Sabadell, que és religiosa, i jo recordo pels matins que una monja ens obrís la porta de l'escola i sempre bon dia germana, i abans de començar les classes començar amb una pregària de 15 minuts, resar el Pare Nostre i fer com una mica de reflexió sobre algun valor en concret, el respecte o la generositat, el que aquell dia toqués. I un cop cada mes o alguna semblant anàvem a la capella de l'escola o anàvem a l'església. A dia d'avui me n'adono que hi ha molts valors de la religió cristiana que m'han afectat cap a positiu i cap a negatiu també, per com jo els he gestionat, òbviament. I tot i això tinc el bon record de les monges. Tot i pensar coses molt diferents, sabia que el seu amor cap a mi era incondicional, perquè m'estimaven pel que jo era i no pel que jo creia. Molts cops, en aquests debats que teníem, elles ens deien: Jesús te va a cuidar igualmente, no importa lo que pienses, siempre va a estar contigo, siempre te va a proteger. Crec que és algo preciós, encara que no ho comparteixi. És una voluntat i un amor cap a les persones molt gran. Crec que vens aquí amb el propòsit de sanar allò que els teus antepassats no van poder sanar, sanar-te tu mateix, potser amb el teu do poder ajudar on estàs, i simplement amb gestos petits, detalls de dia a dia, d'entrar en un bar i dir hola, bon dia, somrient. Crec que tenim molt de poder en les nostres accions i que ni les pensem. I crec que avui en dia és una tendència que tothom comparteix, el simplement estar caminant perquè has d'arribar d'un lloc a un altre, en comptes de ser conscient que estàs caminant per aquell carrer, que fa sol, que fa vent, que acaba de passar una iaia pel teu costat, d'estar gaudint de la música que estàs escoltant, potser inclús. I moltes vegades estem pensant en el que farem després. O sigui, seiem quan estem rebentats o quan arribem a casa després de tot el dia llarg i penses, estic morta. En comptes de simplement seus en un banc o quan vas caminant ho fas conscient, vas sentint com estàs, com respires, què vas a fer, però no el resultat del que vas a fer, sinó cap a on estàs anant, com prendre consciència del que estàs fent. I crec que això com que ens dona un espai per respirar i per regenerar-nos de tota l'energia que hem deixat en un lloc i ara estem com tornar-nos a recargar. I això és un poder que nosaltres tenim i que no el fem servir. M'agrada veure on estic, la gent que passa pel meu costat. Si estic a l'autobús, doncs
moltes vegades parlo amb gent, o la gent simplement em parla, i és bonic parlar amb estranys, perquè, per què no? Compartir històries o sí, simplement, on vas? Què tal el teu dia? I això només passa si mires als ulls. A mi l'estar per estar no m'agrada gens. Hi ha moltes vegades que quedem amb amics i te n'adones que estàs allà en el moment i penses és que ara mateix no em ve de gust estar aquí, perquè el temps no és algo per regalar. I s'ha de valorar el que tenim, o sigui, és el millor regal que podem oferir. Si hi ha un dia que et vols quedar a casa, queda-t'hi, perquè no estàs no fent res. Estàs fent, estàs a casa i estàs tranquil·la i t'estàs dedicant a això tu. O sigui, en aquesta vida no hem d'anar a una ONG, hem de participar aquí, hem d'anar a aquest concert, hem d'anar a aquest museu, hem de per pensar que estàs vivint la vida. No, és que sí, però no és només això. Pots tenir moments de calma, pots tenir moments de reset, pots tenir moments de només quedar-te llegint o de mirar simplement què passa per la finestra. I això és fer. Estàs vivint, la vida està passant a través de tu i al teu voltant. No és que has de fer per viure i així sentir-te viu. Tot el contrari, crec que avui en dia la gent no para perquè sap que si para es desmunta perquè no ha parat durant molt de temps. Si t'estan convidant a una festa, primer agraeixes i després penses si vols estar o no. No és forçar-te a anar, però és agrair que t'estan oferint això. I a partir de quan estiguis allà doncs ja decidir, i la persona no tindrà res en contra, perquè t'estima tal com ets i perquè t'ha ofert l'espai perquè ella ha volgut, no perquè esperés res de tu. Quedar-me a casa no és ni traicionar els amics, ni a mi mateixa, ni al meu voltant, és dedicar-me al que necessito en el moment, que és calma. Per mi la mort forma part de la vida, òbviament. No és com algo aliè al que li tingui por, però sí que és cert que quan hi penso en ella em ve una pena molt gran el fet de no poder compartir. Per exemple, el meu besavi, l'Antonio, era maqui. I jo me'n recordo sempre he sigut una nena molt curiosa i sempre li preguntava coses. El fet de ser petita i veure el meu besavi plorar i no entendre el per què, perquè m'estava explicant una història tan normal de la guerra i clar, per mi això era com uai, el meu besavi ha estat a la guerra i era un maqui, i ell començava a plorar i no entendre el per què i era perquè passaven gana. I jo això anar-ho com guardant, no? Ostres, el meu avi em pot ensenyar moltes coses reals, que no surten en un llibre, que són vivencials, que m'explicarà com molts més matisos del que a l'escola em poden explicar, perquè ho ha viscut. I clar, quan va morir, jo feia tercer d'ESO i vaig començar a estudiar la Guerra Civil. I vaig pensar, ostres, no puc anar i dir-li això que diu el llibre és veritat? I me'n vaig adonar que la pena més gran que m'emportava la mort era el fet de no poder compartir. Crec que a l'educació s'hauria de tractar aquest tema, però no només la mort en si, sinó les sensacions o sentiments que ens provoquen malestar i que no sabem sostenir. Perquè no ens han ensenyat mai a que hem de deixar l'emoció simplement com no lluitar contra ella, que visqui dins nostre, que és que tot és passatger, o sigui, res és per sempre. Crec en l'univers i en que existeixen energies i en que tothom vibra amb la seva pròpia energia i com a vegades a l'entrar a l'espai tu ja sents si t'hi sentiràs còmode, si no, amb la gent que l'ocupa. Crec que en això és com una manera molt més general i oberta, sense cap mena de Déu, ja sigui personificat o no. Confiant en la vida, bàsicament, en el que ens ha de portar, en el que ens ve, en el que en acceptem, en el que sentim i no sabem ni el per què. I quan ens morim, no ho sé, però mirant-ho des d'una perspectiva molt més natural, quan morim el nostre cor deixa de bategar i ens enterren. Estàs tornant a donar vida a la terra i tot això es torna a regenerar i em quedo amb això, simplement, en què venim d'on morim i morim d'on venim, com que naixem a la terra i acabem morint dins de la terra.
És veritat que hi ha moltes vegades a la meva vida que m'ha vingut molta gent a dir-me que, ostres, és que ets una tia molt feliç, sempre estàs somrient. I a vegades em fa ràbia perquè penso, también tengo problemas, también lloro, también tengo ansiedad. Ser feliç no és tenir una façana, un altre cop, no és simplement dir sí, adoro la vida i tot el que em ve és genial, però sí que és cert que m'agrada molt somriure, m'agrada molt riure. No forçat, però és com un tarannà, no?, que portes en el teu dia a dia. Quan veus algú gaudir, tu també ho sents així, com que t'ho transmet i te n'alegres per aquella persona. Crec que és bonic, m'agrada. Tothom és racista i tothom és masclista, ho vulgui o no, perquè som feministes en progrés, en desenvolupament, però no ets sempre coherent amb el que penses i dius, perquè hem mamat moltíssim. Molts comentaris, molts prejudicis, que tu potser no els vols i et fa ràbia tenir-los, però els tens. Els tens, i crec que la gent que s'ho nega s'està mentint. Tothom ha patit del masclisme o tothom n'ha fet ús d'ell. Amb comentaris, amb la cosa més lleu, però és igual, ho hem fet. És on vivim, és com tots els missatges subliminals que hem anat rebent. I no ens agradarà, però és que ha estat així. I lluitar contra el no, no estàs fent res en contra d'això. Crec que és molt més complex. Sempre ho dic, a mi el feminisme que va des de la ràbia, sí, la ràbia i l'estar enfadat és un motor molt gran per moure. De fet, ho hem vist, no? Tots els canvis que hi ha hagut per ràbia, d'injustícia, i que ara s'està fent justícia. Estic d'acord amb això, però que sigui com a motor, que no sigui el que tu et quedes per viure el feminisme, perquè el feminisme no és això. No és només d'homes i dones, sinó que també és de dones negres, dones musulmanes, ètnies, religions, cultures, una filosofia de vida que tu agafes per fer-te justícia a tu mateixa amb el teu entorn i perquè coincideixes amb aquests valors dins de la cultura que tu vius o la ideologia que tu vius amb altres aspectes. I per què ho hem de negar? És molt més complex que dir tu ets dolent, tu ets bo, tu ets feminista, tu no, tu estàs fent per la labor i tu no. Llavors, és simplement ser just amb un mateix i no limitar la resta. Però jo tenia molt clar que no volia seguir com el camí que tothom estava seguint, que era selectivitat i universitat, que volia trobar el meu moment per saber què volia fer amb la vida. Aquí hi havia un au pair que es deia Zach, dels Estats Units, i em vaig fer molt amiga seva, i al conèixer-lo i veure tots els canvis que ell havia fet o com ell era, em va agradar molt, em va sobtar molt i vaig valorar l'experiència i llavors doncs, vaig decidir fer-ho. Quan els hi vaig explicar, no els hi va agradar gens la idea perquè estava marxant del niu i per què marxes si aquí estàs bé? Sí, mama, estic bé, però és que vull marxar, però per què si estàs bé? I la gent això a vegades no ho entenc. Per què soc privilegiada? Sí. Perquè tenia un lloc on tornar? Sí. Perquè havia treballat i tenia diners? També. Sí. Però m'ho volia permetre i ho vaig fer. I va costar molt a casa això d'entendre. Quan vaig tornar estaven molt contents perquè havien tornat i va ser com un ara entenc per què vas marxar. Però va ser després d'un any del plan. Ara ja sé el perquè, ara estic contenta de tot el que has après. I vaig anar a Holanda, a un poble al costat d'Amsterdam que es diu Baarn, i vaig estar d'au pair amb una família amb dues nenes, la Ivka, que en aquell moment tenia 9 anys, i la Florcha, que en tenia 5, i va ser brutal. Jo dic que allà vaig ser mare, perquè jo vaig sentir que feia de mare, no perquè fossin les meves filles, però vaig cuidar molt, vaig viure una experiència molt complexa i molt bonica del cuidar, del créixer, de família. I em va agradar molt l'educació que tenen allà, molt des del respecte. Als infants no se'ls infantilitza. Me'n recordo que anàvem a comprar a les botigues i no només em deien hola a mi, que normalment és així, després deien que bonica la nena. No, que em deien hola a mi, li deien hola a la nena i parlàvem entre tothom i no sé, em va agradar. El fet que amb 5 anys jo havia de supervisar com una nena i feia magdalenes.
Jo li deia a la mare, però de debò? I ella, sí, però si és que no és el primer cop. I era com, és que té 5 anys. Diu, no, tu només li has d'encendre el forn i ho poses tu, perquè si no ella se li cau. I jo, bueno, vale, això ho té en compte. Però ella cuinava, saps? I era com l'activitat. I una independència i una autonomia als infants em va agradar molt. La meva família són les meves arrels, això ho tinc molt clar. També ha estat el meu niu. I sé que en molts àmbits no ens assemblem en absolutament res, però soc com soc gràcies a ells. I per molt i no entendre'm en certs temes, em segueixen estimant i mai m'ho han negat, mai m'han negat ser per molt que els hi costés entendre'm. La meva família m'ha ensenyat el que realment és l'amor sense... No t'entenc, no sé ni què vols de la teva vida, però t'estimo. I potser serà complex i dur demostrar-t'ho perquè hi ha com moltes congruències, no? Però jo t'estimo i la base és aquesta. Descobreixo el que és enamorar-se de la persona i no dels genitals. Em permeto descobrir-ho més bé, perquè òbviament m'ho vaig negar durant molt temps, crec que als 15 anys. Fins ara, jo estic molt còmoda amb aquesta idea, perquè hi ha la teoria de que tothom és bisexual, però com que el sistema en si ens diu que és millor, o ens posa més ajudes, no? Quan estàs en una relació monògama explícita de dues persones, home i dona, més que explorar el que a tu t'agrada i com tu et sents còmode relacionant-te de manera sexoafectiva, no? Doncs hi ha la teoria aquesta de que tothom és bisexual i que llavors com que s'hauria d'anar amb les seves experiències decidint si és heterosexual, si és bisexual, si és homosexual, o amb maneres d'expressar el seu gènere també, no? Existeixen divorcis, existeixen parelles que se n'acaben adonant de que volen ampliar la relació a la poligàmia o al poliamor, o hi ha algú que vol fer un canvi de gènere perquè se sent més còmode i ho descobreix als 40 anys o ho descobreix als 10 anys, tant és, no? Crec que el poliamor en si és molt ampli, és molt complex. Jo crec que és possible, trobes la manera en què et sents més còmode d'interactuar amb l'amor que vols rebre i que vols donar. Per mi és això. No és luxúria i és que puc estar amb 4 persones a la vegada i puc tenir sexe amb tothom. No, existeix una responsabilitat afectiva cap a tu mateixa i cap a les persones amb les que et relaciones d'aquesta manera. Tu decideixes com et sents i si tu vols negar o si no. En el meu cas no em nego res. Conèixer una persona, que en aquest cas és una noia, llavors, clar, em trenca les meves creences de que només m'agradaven els nois. I no m'ho vaig negar, perquè què més dona que sigui un noi i una noia? Jo estava enamorada del que estava passant entre nosaltres. La resta va venir donat. Pots creure en el poliamor i no practicar-lo. Jo ara mateix no el practico. I estic molt contenta i molt feliç i soc conscient de moltes altres coses amb la relació que jo tinc, soc conscient de les coses en les que vull treballar i en les coses que vull que no passin, com per exemple una reproducció de rol de gèneres, perquè som home i dona. Però és que és sa i en som conscients i sabem que l'amor no només nodrirà la relació, és l'esforç i les ganes que tens de posar-hi i el temps, perquè no t'enamores un cop i això dura per sempre. Llavors, estic tranquil·la i estic feliç i estic enamorada i estic molt a gust. És el que diu la cançó del Rebost, és escoltar i cuidar i saber acompanyar. Hem viscut tantes imatges tan violentes o de coses que ens han d'agradar i d'excitar i que pensem que és així i les aprenem, perquè no ens descobrim, les aprenem que han de ser així, no? Sí, crec que el porno ha fet prou mal. Crec que hi ha gent que n'és conscient del que és el porno, de que potser és simplement una eina per acabar-te descobrint a tu el que t'excita i el que no, o de simplement un moment de desconnexió i gaudir del que tens davant i ja està, però hi ha gent que s'acaba enganxant o que coneix el que és el sexe a través d'aquí i no ho és. I és una pena, perquè és que això s'hauria d'explicar. I no només el sexe, sinó
és que tot en general, sobre les relacions, sobre el nostre cos, la diversitat de cossos, el com ens estimem. Crec que estem prou estancats, que sí, potser ens venen a fer un taller de com posar un condó, però ostres, és que també hi ha condons vaginals i això no ens ho expliquen. O no ens parlen de la sensualitat i de la sexualitat i d'estimar el nostre cos i del que és el consentiment, la paraula consentiment. No crec que quan trobes o t'enamores acabes aprenent el que és el sexe. Crec que vius la teva sexualitat i la comparteixes amb les persones i va canviant, perquè tu vas canviant al llarg de la vida i t'aprecies d'una altra manera i et sents d'una altra manera. El Jan, que és el guitarrista, un dia em truca i em diu què fas els dimarts per la tarda. Aquesta història crec que tot el públic que sempre ve als concerts de la sap. I em diu que necessiten una cantant pel seu combo de música. Que va ser arribar i jo pensava que m'havien de fer proves per veure si els agradava o no, i gens ni mica. Va ser arribar i moldre. L'Albert, de percussió, i va començar a anar-se formant amb la Júlia, la Núria i el Pau. I per mi l'Òxies és molt important, moltíssim, perquè és un espai en el que em puc expressar moltes coses que no sé com expressar i les faig a través del cant. És com un moment d'estar amb mi mateixa, amb la resta, de compartir això, de sanar-me, de viure la música i d'experimentar, sobretot. I valoro molt la música. Tot el que t'arriba a fer sentir i et remou. I tots els matisos, i quan trobes una bona cançó, gaudir-la. És cert, quan canto m'ordeno. Un dels moments més bèsties en el tema de la música a la meva vida va ser a l'Arcàdia. La meva professora, l'Ariana Cabesis, doncs marxava. I jo, la cançó que anava a cantar es deia Je vol, i abans de començar-la a cantar li vaig dedicar i vaig com plorar una mica de l'emoció. La vaig cantar, la vaig gaudir molt i vaig veure com el públic plorava. I per mi va ser una experiència, ostres, vaig remoure tant en aquella gent, però va ser genial. I després, al sortir al carrer, això és un poble petit, al sortir al carrer a caminar, trobar-me les persones que estaven en l'escenari i dir-me, m'has fet plorar, ho he gaudit moltíssim, m'has transmès tant, quina veu més bonica, m'ha encantat l'experiència. És una manera de comunicar-te. Make me happy, nice, cute and funny, Let me fly, it's not time to cry, Leave my room, my shirts, my spoon, and leave my mom, my dolls, my walls, and leave my bed, my beer, my bread, all down to the sun, and you will not catch me, la la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la la la, I'll jump to the sun, and you will not catch me.